100% català. Periscopi, le magazine 100% catalan. Se coneix el país com la seva butxaca. Lluís Dagas ens proposes avui de fer una descoberta que parla de toponímia. És això? És això, toponimia, i de com els pobles de Catalunya Nord poden canviar de fet de nom, perquè el nom, Seb, de fet tradueix la nostra cultura, el nostre passat. Alguns el canvien per diferents raons, mala traducció a vegades, interpretacions imprecises, o per escapar a la repressió de la màfia balta, perquè se'ls ha robat $500,000. Veritat, Seb? O hauria de dir potser Sergei Karshov? En fi, me farà de tot. Què volies dir? Explica. Donc, de fet, pensava en el poble de Boompas, per exemple, que canvia de nom al segle XIII perquè els seus senyors en tenien fart de fer-se anomenar Malpas, però pensi també a la Guinguette d'Ix, perquè s'anomena Bourmadame en francès i no Guinguette d'Ix o d'Ix. Bourmadame, els esperits perversos ja m'entenen. Bé, no, és més aviat una referència a un passatge reial en aquest petit poble de Cerdanya. Explica-me això, comprim pas. Donc, el 1815, aquest cuquí de Napoleó obliga un dels pretendents al regne de França, el duc d'Angoulême, a exiliar-se a Barcelona. Aquest duc s'instal·la a Puigcerdà. Quan aprèn la derrota de Waterloo, torna per la muntanya i el primer poble francès que l'acull és el de la Guinguette d'Ix. Per honorar els seus habitants i la seva esposa, que era també la seva cosina, decideix tornar a batejar el municipi. Aquesta esposa cosina se deia Maria Teresa de França, però, clar, com cantava Nyusiak, tothom li deia la madama. D'això neix aquest Bourmadame. En volem més, en tens més? Uau, quin entusiasme. Doncs pugem al Vallespir aquest cop als banys d'Arles. Per què se diuen Amélie-les-Bains en francès i no les Bains d'Arles? Amb el pretext de facilitar la construcció d'un hospital militar, el governador del Rosselló, un tal general Castellana, decideix canviar el nom del municipi. A partir del 1840, els banys esdevenen Amélie-les-Bains, en homenatge a la reina Amélie, la dona, ets pas massa seriós, la dona del rei de França, Lluís Felip. Aquest Lluís Felip era ell mateix nebot d'aquest duc d'Angoulême, que va passar per la Guinguette d'Ix. Fet tot un merder, Tornem amb la nostra reina Amélie, o millor dit Marie-Amélie Bourbon de Sicília. Sort que no hagin agafat el nom sense pels banys. El nostre general de Castellana, que sembla enamorat d'aquesta Amélie, la convida fins i tot el 1848 a passar als banys per fer una cura termal.